Hola, amics i amigues de Creant un Oasi. Ja tornem a tenir un altre vídeo aquí. Avui el que us portem és la instal·lació d'aquesta barana de fusta que hem muntat en el frontal de la casa, a la part sur, protegint una miqueta el mur, i així estarem una miqueta més segurs. I us posem el procés pas a pas de com l'hem anat muntant. A més, us deixem una miqueta d'intriga. Ja veureu que hi havia una jardinera de plàstic. A veure si creieu que seré capaç de trencar-la i desmuntar-la a cops de destral. Podeu deixar en els comentaris les vostres apostes, a veure si em faré mal, si em clavaré la destral a la cama o si al final ho aconsegueixo, amb quants cops ho aconsegueixo. Us llegim en els comentaris. Benvinguts! Després de moltes voltes pels pobles de muntanya del Pirineu, en busca d'un lloc ideal per a complir el nostre somni, per fi l'hem trobat. Amb molt d'esforç a les esquenes, hem pogut comprar aquesta finca amb una masia de pedra amb més de 100 anys d'història. S'ha de reconstruir completament. Ja fa més de 30 anys que no hi viu ningú. Ens acompanyes en aquest viatge? Creant un oasis. El procés de muntatge d'aquesta barana de fusta és molt mecànic. Primer clavem el suport metàl·lic a terra. Col·loquem l'estaca i intentem redreçar-ho. Plantegem el primer tram de barana i quadrem bé on anirà el següent suport. Quatre cops més i, vaja, aquí descobrim que el terreny té molta pedra.
Vinga, ara sí, anem amb el repte. Creieu que aconseguiré treure aquest tros de plàstic que fa de jardinera a cops de destral? Ho accelerem una mica. Molts segur que em comentareu que desfilaré la destral picant contra la terra. Doncs sí, teniu raó, però aquesta és l'única eina de les que tenia que em servia per fer això. Després, 3 cops de llima i destral com nova. Us esperem en els propers vídeos. Recorda que si no et vols perdre cap de les novetats que anem penjant, dona-li el subscriure't i activa la campaneta. Segueix-nos també a les xarxes, així ens motivaràs per a seguir creant més contingut.